Top 3 de Hombre. El número 1 et sorprendrà. Els enllaços actualitzats els tens a la descripció. En la posició número 3 tenim Princess Dual a 64 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de febrer sobre 5 i 210 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. La tengo desde hace solo 2 días y no la he podido usar mucho aún. Pero la diferencia con respecto a la que tenía antes después de 3 meses de uso siga como el primer día. Yo le pongo los papeles para freidora d'aire y la lavabo a mano. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Sakutec freidora, a 57 euros amb 90 cèntims. Amb una valoració de 4 de març sobre 5 i 707 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. La freidora d'aire funciona bien, es de buena capacidad y aunque le falta algo de potencia, por el precio no se puede y té burgs per faglir, en Islàndia és si toc lent. Divieu in Window Islàndia, a Real el, un fortunateli, dituts gren Islàndia rata unra. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim Princess freidora, a 61 euros amb 64 cèntims. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5.946 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. La freidora d'aire Princess considero que és ideal, al contrari de lo que podria parecer para cocines pequeñas, ja que és la primera vez que me molesto en escribir una reseña en Amazon, pero ahora merece la pena. Después de pensarlo mucho. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 3 de Hombre. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.